Un home de 27 anys ha estat detingut a Navarra per un presumpte delicte d'agressió sexual comès el 2018 a Alemanya. L'Europol havia informat a la policia de Pamplona que el detingut podria ser allà. Els agents, a més, sospiten que el fins ara fugitiu podria estar relacionat amb una altra agressió sexual a una jove comès a una discoteca de Torrejón de Ardoz.